Benvingudes, camarades, això que sentiu és La Barra Roja, tercer capítol i 9 any. Bon any a tots els oients i a totes les oientes i bon any també a la gent que tenim aquí amb nosaltres. Aquest cop tenim a l'Uri, que juntament amb mi és la persona més constant, perquè aquesta vegada tampoc tenim en Víctor, no sabem què li ha passat. Per sort no ha vingut en Quim Farestac, que va ser... Aquest l'hem tret de sobre, ja. Mare meva. I tenim de nou a A. Gallardo. Bon any. Bon any! Bon any, senyor Gallardo, que s'ha pres 3 cafès. Estic encara una mica convalescent de l'últim. Certament estava malalt, sí. Es troba millor? Bon any. Bon any, sí. Bon any. Bon any. Fins quan es pot dir bon any? No ho sé. Segons no vaig veure, fins al 10. Fins al 10. No sé si està establert, això. Sí, home. Perquè aquí s'atrevit a establir una cosa així. Ho vaig veure a Twitter, a algun lloc ho deia. Fins al 10. Pues aquí, content de començar l'any amb vosaltres, no? Que quina millor companyia podria tenir. Sí. Penseu que he dinat 2 vegades amb el meu nebot i la seva família i us he trobat molt a faltar, la veritat. Ja. Us he trobat molt a faltar. El meu nebot a la meitat del dia de Nadal es va aixecar i es va posar a fer burpees, no? Perquè diu que la meva panxa és de mileurista. Ja. Hòstia, I em va demostrar que esforçant-se pot fer més burpees. Ja. Jo, sincerament, el seu nebot no em va caure massa bé quan va venir l'altre dia. Primer que després no sé per què li va donar la direcció de casa nostra, perquè es va presentar aquí com si fos casa seva. Jo tinc un compromís en aquest programa i no volia deixar-vos, Clar. Ja. saps? Sense ningú. I vaig pensar que ell, al ser jove i intentar tornar a rellençar la seva carrera, doncs podria aportar coses. I la veritat és que he estat escoltant el programa i ha aportat coses. El que passa que són coses negatives. Sí, coses ha portat. Coses són, sí. Molt bé, senyor Gallardo. Doncs bé, aquest any nou ens porta noves experiències jugables, no? I m'agradaria saber a què heu jugat amb aquest temps que us han donat les vacances. Doncs jo des de l'última vegada que vam parlar he jugat més a un joc que vam parlar justament a l'últim programa, és el Spiritfarer. I he jugat unes quantes hores i m'ha agradat molt, així tranquil·let abans d'anar a dormir. Fantàstic, per fer una partideta i és com el nou... o seria el meu... Comfort game. Comfort game, com es diu? Cozy. La meva meditació. La teva meditació. De meditació abans d'anar a dormir. Vale. I a l'altra banda, també he estat jugant, perquè m'ho van portar els Reis, al nou Assassin's Creed Mirage. Ah, vale, el Mirage. Pèrsia, no? Pèrsia, segle VIII? Està ambientat a Bagdad, segle VIII, segle IX. Sí. La ciutat circular, no? Molt bé, Gallardo. Ha participat vostè en l'elaboració d'aquest joc? No. O què? No. No em van trucar. Vale. Doncs ja he començat a jugar i bé, òbviament m'està agradant. A mi l'Assassin's que em va robar el cor va ser l'Odyssey pel canvi que va suposar amb l'anterior, que era l'Origins. Bueno, l'Origins ja era bastant millor també que l'anterior, però l'Odyssey a mi em toca personalment per la zona, per, sabeu, la vinculació que tinc jo amb Grècia i tal, i amb l'arqueologia clàssica, doncs em va interessar molt més que aquest, però sí que és veritat que aquest, òbviament, està ambientat, l'ambientació és increïble, i després jo diria que també han canviat alguns temes de jugabilitat. Per exemple, així com abans era molt més fàcil fer aquestes estratègies d'entrar a qualsevol lloc a cuchillo, i sembla, o no sé si és que no he acabat d'ajustar-me a les mecàniques o què, però sembla que aquest joc està més pensat per fer entrades a subterfugi, assassinats, a robar, etc. Sembla que potser en aquest sentit la mecànica és una mica diferent. Hi hauré jugat unes 15-20 hores com a molt de moment, m'està agradant i ja, continuem parlant, no? Són mecàniques que recompensen els covards, no? Exactament. Bueno, infiltració, no? Infiltració. Jo m'ho prenc més com uns puzzles, no? Perquè tu, per exemple, t'has d'infiltrar una base, doncs ja comences a mirar, aviam, aquest per on va, aquest altre... A més, han incorporat una cosa que és molt interessant. Abans podies veure els moviments dels enemics, ara no només pots veure els moviments dels enemics, sinó també pots veure on estan mirant. I no només es mouen físicament per l'espai, sinó que també giren el cap i miren cap a un lloc o cap a un altre. I llavors també han incorporat allò de poder veure cap on estan dirigint la seva mirada, i llavors, tot i que estiguin a prop, si tu estàs per... I
llavors m'ho prenc més en aquest sentit, com un puzzle, no? Ara baixaré aquí, d'aquí me n'aniré allà, aquí mataré aquest, aquí robaré l'altre que em permetrà accedir com un puzzle. Però jo la meva pregunta és, jo havia entès, no vaig seguir molt, però que aquest Assassin's Creed Mirage era un reboot del primer Assassin's Creed. Que era el primer Assassin's Creed, però refet gràficament i amb algunes millores de qualitat de vida. Doncs pot ser, perquè jo el primer no hi he jugat, o sigui que no puc dir. Vale. És que jo diria que és el primer, però un reboot, diria. D'acord. I després hi ha una altra cosa que em crida molt l'atenció, que jo ja sabeu que mai he entrat molt als Assassin's Creed, excepte el l'1, que jo sí que el vaig jugar, i m'agrada molt, i crec que és com aquest que han fet ara. Jo vaig jugar dels nous, diguéssim, de quan van canviar el plantejament dels Assassin's Creed, el d'Egipte, a l'Origins. A l'Origins. I tot i això, sí que la Mire, per exemple, em diu però el cas de jugar és a l'Odyssey, que realment hi ha molt de canvi. De l'Origins a l'Odyssey hi ha tant de canvi? Perquè... Ostres, una bona pregunta. Per mi, el canvi més important és a nivell d'ambientació. Vale, sí. L'ambientació de l'Odyssey a mi em sembla increïble. Els colors, la música, el soroll... Sí. I l'Odyssey, no sé si... Però clar, em confon també per això, per la vinculació que tinc jo amb Grècia, no? I jo penso... I em fa dubtar de si a mi m'agrada tant l'Odyssey per aquesta vinculació o perquè verdaderament és una que està molt, molt millorat. Sí que, per exemple, a l'Origins tenia que hi era un món obert molt gran, però jugava amb l'avantatge que la gran part era desert. Per tant, en el fons tampoc l'havien d'omplir aquest espai. L'Odyssey sí que l'omple aquest espai. Però per mi l'Odyssey és el millor, sens dubte. No sé verdaderament si hi ha tanta diferència amb l'Origins, com preguntaves, però òbviament és millor, sense cap mena de dubte, sí. I no només l'ambientació i la jugabilitat i les mecàniques i tot això, sinó també la història. La història em crida molt més la d'Odyssey que no, per exemple, la del Mirage o la de l'Origins o la del Mirage que estic jugant ara, que al final, hòstia, la veritat, a mi la història aquí m'estic passant els diàlegs ràpid i amb l'Odyssey, hòstia, jo me'ls llegia i... L'Odyssey és la Cassandra, no? La Cassandra. Exacte, i aquest és un altre tema que, mira, m'havia apuntat per comentar i no l'he comentat. A l'Odyssey et deixen triar entre la Cassandra i el seu germà. Ah, sí, que representa el random. Alexios. Aquí no, aquí ja tornes a ser, només tens la possibilitat d'agafar-te un... Sí, perquè ja et digués el reboot de l'1, i en l'1 era així. Sí, però no costava incorporar això tampoc, perquè a més la Cassandra era un tipus de personatge femení que no és, perquè ens entenguem tots el que vull dir, no és Tomb Raider, sinó, òbviament és una personatge d'aventures, però no és un personatge hipersexualitzat, sinó que destaca per altres característiques, no? I vull dir que es poden tenir altres personatges femenins d'acció i d'aventures sense anar amb mini vestits i amb trets hipersexualitzats. Sí, bueno, a veure, els últims Tomb Raider també, per ser justos, ja no tenien una Lara Croft hipersexualitzada, però sí que tenien una història avorridíssima i en aquest sentit fatal, els últims. Però... Doncs això, aquest nou, el Mirage, no sé si per això, perquè volen ser fidels a l'Assassin's 1 que tu deies, o perquè han canviat l'equip o el que sigui, no hi ha aquesta opció. Però llavors el Valhalla, perquè entremig van fer el Valhalla. El Valhalla també tens... El Valhalla ets una... Em sembla que... No sé si... No, el Valhalla podies triar també. Deus poder triar, Podies triar també. Perquè si no, molts incels es desmaien, si els obliguen a portar una noia... Podies triar el Valhalla, sí. A mi del Valhalla m'agrada molt el tema de conquerir castells i de fer la guerra amb el teu equip, no? Que pots inclús triar alguns integrants del teu equip. Penso que és una mecànica molt divertida que han incorporat, igual que navegar amb el vaixell per dins dels rius. Trobo que són dues mecàniques molt ben portades. Sí que és veritat que és una mica repetitiu al final tot el tema de conquerir els punts, però bueno, jo m'ho vaig passar bastant bé les 15 primeres vegades. Aquest és el meu problema amb els Assassin's Creed aquests. O sigui, jo... A mi és la part que no m'agrada. A l'hora 2 estic avorrit. O sigui, és el plan de... I llavors si a l'hora 2 ja veus patrons de repetició, clar, jo no jugaré 100 hores això, o 60 o 50. Però bueno... Molt bé. Estic preparant un article sobre l'Animus i l'absolut desgavell que és viatjar per l'ADN i bueno...
realment el tema de l'Animus ens oblidem quan parlem dels assassins i és una de les pitjors idees del món dels videojocs. Sí, es podria borrar sense... Que han tingut el valor de mantenir-la, no? Durant les 26 entregues. El Mirage aquest, de moment, el tema Animus no es toca gaire, he dit que he jugat unes 15-20 hores com a molt, però de moment no surt. No té un protagonisme destacat ni molt menys. Aquelles escenes que has de tornar com a la realitat, entre cometes, per passejar-te per l'habitació, per apretar un botó, per tornar al que realment t'interessa, que és la partida. I sobretot la justificació és ridícula. És de les coses més ridícules que he vist, no del món dels videojocs, sinó de la fantasia en general, no? Sí, això és, em sembla que diuen fantasciència, una aproximació així. No, però no, és l'etiqueta que té aquest tipus d'aproximacions en què hi ha l'element massa fantasiós. Sí, però que el component científic té molta importància, però no s'aguanta suficient perquè sigui ciència-ficció, és fantasciència. Sí, sí. És ridícul. Estic preparant un article i us el portaré. Molt bé. Molt bé, senyor Gallardo. Gràcies. Bé, doncs, si voleu podem passar a les notícies. Comencem. Que són, bàsicament, acomiadaments. Uri, estàs fora, estàs acomiadat. Vinga, hem de prescindir dels teus serveis. Sí, hem de prescindir dels teus serveis. No, la notícia és una altra, no? És que, malauradament, doncs aquest any ha estat un any, l'anterior, diguéssim, l'any en el qual avui intentarem fer una miqueta de resum, va ser un any molt bo pels videojocs, però molt dolent per la gent que hi treballa. Vivim al món capitalista, Qui ho havia de dir? Sí, senyor. Doncs la notícia que teníem era que durant el 2023 a la indústria del videojoc hi havia hagut uns 9.000 acomiadaments, segons El País, cosa que els tres que estem aquí ens sorprèn i diríem que probablement és bastant més que això, per la forma en com treballen normalment a la indústria del videojoc, no?, que t'explicaves abans de venir. Sí, bàsicament, bé, primer dir que aquests acomiadaments estan dintre d'un cicle d'acomiadaments que afecta que afecta el sector tecnològic en general. Hi ha hagut molts acomiadaments en el sector tecnològic i els videojocs són part. Els videojocs el que tenen, juntament amb altres sectors, és que es treballa molt per projectes. Llavors hi ha una plantilla més o menys fixa i una plantilla flotant que bàsicament quan s'acaba el projecte, en aquest cas quan s'acaba el videojoc, són acomiadats. Són acomiadats perquè treballen per projecte i són gent que s'endú els sous que hagin guanyat i s'endú de l'experiència, no?, d'haver treballat. L'experiència. Clar, aquest és una mica és com els restaurants d'estrelles Michelin, no? Exacte, que aquests ni cobren. Exactament. I això, llavors hi ha hagut moltes protestes també per tots aquests acomiadaments i després està el tema del crunch, no? A la finalització dels projectes, com que tot això és un entramat al de la indústria dels videojocs que està molt compromesa també amb l'accionariat i tot, en principi hi ha unes dates, no? I llavors a vegades els accionistes apreten perquè aquest joc que s'espera tal perquè no coincideixi amb l'altre, hi ha totes unes dates que fan que a vegades s'hagi d'accelerar el desenvolupament d'un videojoc i llavors hi ha el crunch. El crunch és la pràctica aquesta, bàsicament, de fer hores extres de forma salvatge, o sigui, de quedar-se a l'oficina, de dormir allà per poder acabar el projecte a temps. La qüestió aquí que ens preocupa, o el que nosaltres volem denunciar, és que una indústria, un sector que té tants milers de milions de beneficis com està tenint la indústria del videojoc avui en dia, hagi de fer acomiadaments. que és molt fort, el que comentàvem, no? Vostè, senyor Gallardo, després potser ens pot donar la seva opinió. Jo sóc una de les persones acomiadades. Això és el que anava a dir, ara parlarem, no? Però el que dèiem, que quan hi ha beneficis, els beneficis el queda l'empresa, quan hi ha pèrdues... Es socialitzen entre els treballadors. Molt bé. Doncs això, que una indústria que està generant tants beneficis com està generant la indústria dels videojocs avui en dia estigui en aquesta situació. CEO de Nintendo, anem a per tu. No sé si... A Nintendo no sé si hi ha hagut acomiadaments, No, crec que no. Però bueno, podríem treure si n'hi ha hagut, tot el llistat. Sí, teníem per aquí el llistat, però bueno, jo els que recordo són els d'Epic, no? Que recordem que molt malament no els hi va, perquè sí que tenen una tenda que és una tenda virtual que és més aviat escassa, però són els putos propietaris del Fortnite i del motor més utilitzat de creació de videojocs, que és l'Unreal. Llavors, en fi, molt malament no els hi pot anar, no? I després també, on més havia hagut acomiadaments que saltava als ulls? Hòstia, és que ara, perdona. Sí, bueno, en tot cas...
La seva experiència, Gallardo, com a persona despediditzada? Bueno, em van portar a l'oficina i em van dir que ja s'havia acabat tot, que recollís les meves coses i me n'anés cap a casa, que no em volien tornar a veure i que em tallés les ungles dels peus, que els peus no poden estar sense mitjons a l'oficina, que és molt lleig i fa pudor. Ja, però vol dir que llavors vostè el van fer fora perquè es va acabar el seu projecte o per lo de les ungles? Per tot plegat. A més, jo era el típic que obria la nevera de la planta i em menjava qualsevol iogurt que hi hagués per allà amb Tom, no? Pensava que el iogurt es deia Tom. Ja, i el dia següent el iogurt, el flam de la Marta. I del Mike, el Mike portava molt bons postres. Llistat d'empreses: Unity, Microsoft, Riot Games, Google, EA, Facebook, Meta, Amazon, EA un altre cop, Ubisoft, The Aviation Games, CD Projekt, Sega, Take-Two, Embracer, Swenger, Niantic... Bueno. Jo he treballat una època per EA Sports i us haig de dir que la nòmina constava de dues parts. La primera part hi havia una mica d'informació i si volies obrir la segona part havies de pagar 2 euros. El DLC de la nòmina, El DLC de la nòmina, exacte. Els lavabos també eren de pagament. Jo orinava en una ampolla en aquella època. Per estalviar-me els 50 cèntims d'entrar al lavabo. Clar. Potser, si voleu, podem passar, tot i que ja hem començat d'alguna manera aquesta secció de videojocs i política, perquè jo volia, bàsicament, obrir aquesta secció amb una informació relacionada amb aquests acomiadaments, però positiva, de la qual m'he assabentat fa molt poc i que ens dona una mica d'esperança davant d'un panorama en la indústria de videojocs, no?, marcat per aquests acomiadaments massius, per fenòmens com el crunch, no?, aquesta acceleració al final dels projectes. I és el següent. No sé si coneixeu un videojoc indie que es diu Dead Cells, cèl·lules mortes. Es tracta d'un roguelike molt inspirat pels Castlevania clàssics. Després explico breument el que és un roguelike per si algú no ho sap. Doncs bé, sembla que els seus creadors respecten totalment els drets laborals dels seus treballadors. Com pot ser això? Una pista, només hi ha una manera. Anava a dir alguna cosa, senyor Gallardo? Això és notícia? Respectar els drets laborals és notícia? Sí, clar. Bé, però anem per pas. Motion Twin, que és com es diu la companyia francesa, va llançar el passat 2018 aquest tal Dead Cells, que va ser rebut per crítica i públic de forma unànime com un dels millors jocs de l'any. I acumula avui més de 11 milions de còpies, el que és una borrada per un estudi independent. Em sembla que està entre els 10 primers o entre els 20 primers de jocs indis que més han venut a la història. I aquest, concretament, perquè hi ha molts jocs indis que són falsament indis, les seves xifres de venda, perquè després són comprats per alguna empresa, no? Aquest no, aquest es manté independent. En tot cas, com han aconseguit els seus treballadors el respecte absolut pels seus drets? Doncs resulta que Motion Twin, i jo no en tenia ni idea i em vaig enterar per casualitat, es defineix ella mateixa com una cooperativa anarcosindicalista de treballadors i funciona com a tal. En una entrevista a Kotaku, que és un mitjà molt reconegut, un dels seus membres, Sebastian Benart, explica que no tenen cap i que tots cobren exactament el mateix. Els artistes, els desenvolupadors, els que acaben d'entrar a la companyia o els que, com ell, van fundar-la fa gairebé 20 anys. És interessant perquè ens explica en aquesta entrevista també que les decisions es prenen de forma assembleària i admet també que és un treball molt absorbent i que no hi falta el crunch. El crunch és una cosa que també es fa. La diferència és que es cuiden molt de que cap treballador acabi malament i a més es fa amb la voluntat del treballador. Cal confiar en Bernard que això sigui veritat, no? Cal dir que, si bé el joc no conté cap element que ens faci pensar en les inclinacions ideològiques dels seus desenvolupadors, que això passa molt en els indis en seguida ja els hi veus la ideologia, que això està molt bé, no? Sí que em podria haver donat alguna pista al fet que l'únic element gràfic del seu logotip és una estrella vermella. Llavors això era una pista. Bé, només un apunt més, us volia explicar una mica el que és un roguelike, per qui no ho sàpiga. Doncs, igual que els Souls-like, és una etiqueta que fa referència a jocs que s'assemblen a un altre. En aquest cas el Rogue, però no, que s'escriu Rogue en castellà. Rogue és un joc de
he traduït com a recórrer masmorres, que seria Dungeon Crawling. És un joc de recórrer masmorres, nascut el 1980, i el que s'atribueix, no ser el primer, però sí el més conegut i exitós dels jocs que usen elements procedurals en el seu disseny. O sigui, masmorres, enemics i tresors es generen de forma aleatòria, segons un algoritme, que permet que sempre estiguem jugant en masmorres lleugerament diferents. Podria ser el metro de París. Ha estat vostè al metro de París? He viscut 2 anys allà. Home, parli'ns d'això. Bé, per què un joc necessita crear constantment nivells una miqueta lleugerament diferents? Doncs perquè solen ser jocs molt difícils en els que morim i tornem a la casella 0 d'alguna manera, i per tant convé que els nivells sempre siguin una mica diferents. Els roguelike moderns incorporen progressió. Quan comencem de nou després de cada mort, podem haver guanyat, si ens hem esforçat prou, si ho hem aconseguit, millores que són permanents, i per tant cada partida som millors, diguéssim, som més forts, i cada cop el joc es va tornant d'alguna manera més fàcil, tot i que són jocs sempre fa molt difícils. Fa 6 o 7 anys que surten molts roguelikes i títols amb elements procedurals, especialment es poden destacar Hades, The Binding of Isaac, Spelunky o Cult of the Lamb, i Dead Cells també, que és, des del BU, un dels millors que he jugat mai. Bé, doncs podem passar ja a la secció dels temes, el moment en què despleguem les nostres plomes de galls indis, i això em fa... Mira, això seria una bona secció també, galls d'indi, parlar de jocs indi. Ah, mira. En tot cas... Poeta! En tot cas, doncs, què ens has portat, Uri? Bé, més que parlar de treure les plomes de gall d'indi aquí, venim a parlar de les coses que ens agraden, de les nostres merdes. I llavors, em semblava una bona idea avui que, de fet, mentre estem parlant, o molt a prop del moment en què estem parlant, comença un Barça-Madrid. Això, segurament, mirant les notícies, estaríem tots a tope amb el Barça-Madrid. Però jo avui, si no estiguéssim... Amb el Barça, concretament, no? Però el Barça... Perquè no es pot ser del Barça-Madrid, no són dos equips. Molt bé, Gallardo. Però estaríem a tope mirant el partit. Si no fos perquè el Barça ha perdut... Bueno, ja és el Barça... I perquè tot el futbol és de pagament des de fa anys. Exactament. Bueno. Sí, moltes gràcies, senyor Gallardo. Em diuen capità obvi. Doncs jo probablement no estaria mirant el Barça-Madrid, sinó que estaria mirant la final del torneig de Age of Empires 2, el Nilly's Apartment Cup número 5, que és el torneig que s'està jugant en aquests moments, la final entre Mr. Yo i Era. I tu Pots explicar com es diu la copa? El campionat que està jugant avui és Nilly Apartments Cup número 5. Versió. Ara, aquí és el que vinc aquí. I tu estàs perdent per estar amb nosaltres, Ho estic perdent per estar amb vosaltres. Gràcies. A les 4 de la tarda. Mr. Yo contra Era. Bueno, jo, per començar, volia treure diferents temes aquí. Per començar, el tema de que, bueno, que últimament jo estic gaudint més, quasi, veient jugar a videojocs que jugant, pròpiament. I em passa molt amb el Project Zomboid i em passa amb l'Age of Empires. L'Age of Empires què és? L'Age of Empires és un joc d'estratègia a temps real, situat en època medieval, en el qual tu has de construir una economia. A partir d'aquesta economia, dos participants s'enfronten, bàsicament. Això és la versió online, òbviament, en què tu bàsicament has de construir una economia. A partir d'aquesta economia construeixes les teves unitats militars, els teus exèrcits, i has d'anar, al final acaba sent un joc de guerra que has d'anar a destruir a l'enemic. Vull dir que en el fons és senzill, has d'aconseguir recursos, crear unitats militars i anar a destruir. Però l'altra característica que és interessant d'aquest joc és que és un joc que es va crear fa 25 anys, i tot i ser un joc de fa 25 anys continua sent un joc que avui en dia està, no diré en plena forma, però està en forma, i permet tenir campionats com el que estem tenint ara. I com pot ser que un joc de fa 25 anys continuï estant en forma? Perquè ens ubiquem una miqueta en quin estat de forma està aquest joc avui en dia. Aquest joc avui en dia, per les xifres que vaig estar mirant, té una mitjana d'uns 2.000 viewers, uns 2.000 espectadors al dia de mitjana. Amb tornejos com el que estem tenint ara, hi ha pics d'audiència de 30.000, 40.000 espectadors. Els preus, els premis que es donen en campionats com el que està sent ara, em sembla que el primer
el guanyador s'emportarà 12.000, 14.000, 15.000 euros de premi, això el primer, vull dir, el prize pool total és al voltant d'uns 60.000 euros. Clar, si ho comparem amb jocs com Fortnite, per exemple, o League of Legends, que l'últim campionat que vaig estar mirant, el premi per al primer eren de 2 milions d'euros. O com la Copa Excel. O la Copa Excel. La importància és molt relativa, però la veritat és que té una audiència constant, bastant constant, que ni puja ni baixa des de fa molts anys. Els jugadors èlit, com si diguéssim, permet tenir una sèrie de jugadors èlit que s'hi poden dedicar de forma professional, que no són multimilionaris però que es guanyen bé la vida. Per tant, és un joc que està en bona forma. I jo penso que precisament el tema aquest que estigui només en bona forma és la clau de l'èxit, que no ha sigut un joc que ha explotat, no? I llavors la comunitat, ho pots veure en el Twitch, ho pots veure amb la relació entre els jugadors i tot, és una comunitat molt sana avui en dia. Òbviament, sempre hi ha gent que s'ha de banejar i gent que diu tonteries, però en general és un clima molt agradable, no hi ha mals rotllos i precisament el torneig que està jugant avui és el clar exemple d'això. Nili's Apartment Cup. Per què? Perquè Nili és un jugador i un caster d'Age of Empires que fa uns 5-6 anys va fer el primer Nili's Apartment Cup. I què era aquest torneig? Va ser un torneig que ell va fer a casa seva i va convidar els millors jugadors del món a passar una setmana a casa seva a Berlín i jugar. D'acord? I llavors aquesta és l'atmosfera que es vol mantenir en aquest torneig. La cosa ha anat creixent, ara com ara ja no es fa a casa seva, sinó que es fa però es fa en un apartament igualment. És un apartament que lloguen a Berlín, o és un apartament de la Parra, molt gran, amb 7 habitacions o així. La gent està en els seus hotels, òbviament hi ha els jugadors, hi ha els càsters, hi ha l'equip de producció, etc., que estan en hotels, però cada dia es reuneixen tots a l'apartament per jugar. I tu no només veus les partides, sinó que veus entre ells com mengen, com veuen les partides dels uns als altres, com es fan bromes, i veus que hi ha bon rotllo entre ells. I això jo penso que és la clau de que això s'hagi mantingut així. Com s'ha pogut mantenir així? Doncs també hi ha hagut un esforç per part de Microsoft, que és el desenvolupador principal del joc, que des de fa 25 anys ha anat actualitzant el joc constantment. D'acord? El gran canvi va ser el 2019, que van treure el Definitive Edition. Es va juntar també amb la pandèmia, i jo diria que la pandèmia quasi que els hi va fer... Jo em vaig enganxar precisament a aquest joc arran de la pandèmia. Arran d'estar hores davant de l'ordinador sense saber què fer, vaig començar a veure partides d'Age of Empires, i un joc que jo havia jugat fa molts anys i que no m'havia enganxat, arran de tornar-lo a veure, me'l vaig tornar a descarregar i vaig tornar a jugar. I el joc s'està actualitzant constantment. Constantment treuen DLCs que porten nous escenaris, porten noves civilitzacions, nous mapes, i llavors és un joc que està prou ben balancejat, té actualitzacions constants i té una comunitat friendly, agradable, que no és tòxica. I jo diria que aquesta és més o menys la clau d'això. Ara com ara aquest campionat que s'està jugant és l'exemple per mi del bon rotllo i de per què funciona aquest joc, però hi ha campionats encara més importants d'aquest joc, com per exemple el Red Bull patrocina un dels campionats, el Red Bull Wololo, que es fa a Heidelberg, al castell, i el prize pool en aquest cas quasi ve a arribar als 150.000 euros o 200.000 euros només en l'Age of Empires, i Age of Empires 2, i a part, en aquest cas, quan l'organitza Red Bull, també hi ha un campionat d'Age of Empires 1 i d'Age of Empires 4. Age of Empires 3 no, pobrets, estan una mica marginats. Però vull dir, sí, no ho sé. Però vull dir que és una comunitat que està molt activa i bé, doncs avui si no hi ha un Barça-Madrid, jo probablement estaria veient Misterio contra Era. Doncs jo tinc moltes preguntes. M'ha semblat superinteressant perquè el món del competitiu, ja sigui d'aquest joc o de qualsevol altre, m'interessa molt per tot lo social que hi ha darrere. I m'ha recordat molt aquest origen del torneig en què es trobaven tots a casa seva, tal i qual, a l'origen també del Super Smash Bros, que també comença molt així. I també és un competitiu molt... Hi ha uns documentals a YouTube, que posaré el link en el programa,
en què es veu tot això, tot l'origen gravat amb VHS, o sigui, gravat amb càmera d'aquestes. I bueno, m'ha semblat molt interessant, però la pregunta que tinc és la següent. Per què el 2 és el representant del competitiu i no els que han sortit després? I perdona, i sobretot una altra pregunta. Per què vas al gener a Berlín? Per què vaig què? Per què van al gener a Berlín, no? Podent anar a qualsevol altra ciutat del món. Perquè el Nili és de Berlín. Però Nili... Sí que és un altre lloc. T'ha d'agradar molt el joc per anar al gener a Berlín, no? No, bueno, no és una pregunta tonta, senyor Gallardo. Perquè el principal equip que patrocina, que està ficat, o sigui, com a equip competitiu que està dintre Age of Empires 2 és Gamer Legion. Gamer Legion és un equip d'e-sports. Té equips en diferents... té el League of Legends, té el FIFA o el Pro Evolution Soccer, no me'n recordo quin dels dos, té diferents equips. I és de les poques empreses que ha invertit en Age of Empires. D'acord? I Gamer Legion és una empresa alemana. Llavors té bastanta força a Alemanya. Per això el torneig, el Red Bull World Law es fa a Heidelberg, però també s'han fet tornejos a altres llocs. Principalment els tornejos són online, però són guais quan veus els tornejos LAN, els tornejos en directe, que veus que entre ells hi ha molt bona relació. I per què el 2 s'ha convertit en un joc de culte? Doncs la veritat que no ho acabo d'entendre jo tampoc molt. L'Age of Empires, en teoria, els diferents Age of Empires 1, 2, 3 i 4 estan ambientats en diferents moments de la història. L'1 seria més prehistòria i història clàssica, el 2 seria època medieval i així fins al 4, que seria època moderna, etc. Vale? Estan ambientats en aquestes cronologies tant a nivell de tecnologies com a nivell d'imperis i civilitzacions que tu pots escollir. Sí que és veritat que s'han perdut més algunes llicències. Per exemple, un dels últims DLCs que va sortir l'Age of Empires 2, una de les civilitzacions eren els romans. I això va causar una miqueta de... la gent no va agradar molt. Però bé. I llavors, per què això? Jo penso que és simplement com s'ha desenvolupat el joc i per casualitat ha agradat més. El 1, tot i tenir una dinàmica molt semblant, el fet de que estigui ambientat comencis a la prehistòria, jo penso que, i això a mi m'afecta personalment, penso que afecten els desenvolupadors també. No saben crear dinàmiques per fer-lo divertit i trobar la forma de cridar els oients. Perquè al final tu has de triar el teu àmbit cronològic i el teu àmbit cronològic et limita. Sí, i et limita més, a més, si no en saps. La diversió va començar amb l'escriptura. No, la diversió va començar a partir dels canons. Llavors, els altres que han sortit, el 3, és un joc que és quasi bé completament irrisori, que quasi bé ningú hi juga, i fa 2 o 3 anys van apostar fort pel 4. Fins al punt que molts jugadors del 2 es van passar al 4, per què? Perquè Microsoft va fotre molta pasta, va treure el 4 i va començar a organitzar tornejos, i els tornejos del 4 tenien molt més premi que el 2. Però al 4 no hi havia jugadors. Per tant, molts jugadors del 2 temporalment es van passar al 4. Tots els jugadors, o quasi bé tots els jugadors que se'n van passar del 2 al 4 han tornat al 2. I això que al 4 continuen tenint premis molt importants. Però és un joc que a nivell d'espectadors estava baixant en picat. Va tenir un pic molt fort al principi quan va sortir amb molta força, però està baixant. Bueno, les dinàmiques, la forma de jugar, els moviments, els gràfics, tot això és un cúmul de factors que fa que, per alguna raó, el 2 agradi més que els altres. Sí, és que normalment en el competitiu, quan es queden amb jocs antics i no els més nous, té molt a veure amb que és el joc perfecte, de que tothom està molt acostumat a les mecàniques, exactament, de que no han fet coses noves, i les comunitats també tendeixen a ser un pèl conservadores en el sentit de ja ho coneixem, no ens agrada el nou, no? I això passa amb tots aquests jocs també, no? Amb el Total War Warhammer també he estat mirant i també he vist que sempre passa el mateix. Els de l'1, amb l'1, el 2 una mierda. Els que van entrar al 2, l'1 vale, però el 3 una mierda. I es repeteix una mica aquesta dinàmica. Jo no sé diferenciar els Age of Empires entre ells. Jo menys, jo no n'hi he jugat. I després tenim una altra pregunta que és sobre l'edat de la gent. Jo està guanyant 2-1 contra ERA. Ens la podem deixar aquí, mentrestant. Vale. Interessantíssim.
La meva altra pregunta és sobre el tipus de públic i de jugadors. És a dir, jo amb els meus prejudicis m'imaginaria que no són els xavals de 20 anys. No, òbviament hi ha xavals de 20 anys i alguns dels pros tenen 20, 21, 22 anys. Però, per exemple, un dels jugadors que està al Nilis Apartment Cup en aquests moments és Daud, que és un jugador que té 38 anys. Jo diria que la mitjana d'espectadors és bastant més gran, és al voltant d'uns, jo diria, els 30 anys deu estar la mitjana dels espectadors, inclús una miqueta més potser, mentre que els jugadors sí que potser estan una miqueta més baixa. Però en general, per la comunitat dels videojocs, jo diria que és gent més adulta que amb altres jocs, com poden ser els grans exemples, que si Fortnite, Minecraft, League of Legends, sí que és veritat que són gent bastant més jove. Hòstia, que interessant, realment, que interessant. Espero amb moltes ganes que facis l'especial de la Copa Excel, també, amb aquesta mateixa línia. Jo tinc unes dades que s'haurien d'ordenar. Unes drogues? Unes dades que es pot utilitzar per la Copa Excel i així de pas ja... Perfecte, després m'ho passes. Bé, doncs continuem amb els temes. Jo penso que, jo particularment, no sé tu, Uri, però jo estic molt content de tornar a tenir el plató a la Punto Gallardo i que el passat del seu nebot no estigui per aquí. Content per comparació, no? Sí. I bé, per tant, no sé, primer volia preguntar-li si es troba millor, com es troba i què és tot això de la interseccionalitat? A veure, em trobo millor. I he patit una situació on conflueixen diverses situacions polítiques i personals. Vaig tenir una forta gastroenteritis perquè duia mesos només menjant ous ferrats a tots els àpats. És l'únic que sé cuinar i no tinc els diners que tenia abans per menjar fora tan sovint com feia. Però l'oli va molt car, senyor Gallardo? És un tema de gènere i de classe, amic Uri. Ja sé que l'oli va car. No només és responsable de la societat, sinó que jo també tinc una part d'aquesta culpa, saps? Però per què és una cosa de gènere, menjar els ferrats? Perquè el patriarcal... O Patrick. Ell ho intenta. El Patrick? Patrick, jo li dic Patrick, el patriarcal. Fa que els homes no sabem cuinar. Vale, sí. D'acord? Perquè jo... Vostè també es podria intentar espavilar, Clar, jo quan anava a recollir els tàpers a casa de la meva mare podia haver intentat aprendre a cuinar. Li podia haver preguntat, ni que sigui, no? Però bueno... Li feia tàpers d'ous ferrats? No, la meva mare cuinava. Cuinava bé. I llavors, ara una mica he resolt aquest tema. Vale, i com ho porta ara? Bé, l'he resolt perquè he trobat una feina de monitor de menjador a un col·legi del costat de de casa. Però això... I llavors passo dels infants i em dedico a omplir tots els tàpers que puc. Vostè passi dels infants, sisplau, passi dels infants. Almenys tinc un àpat al dia que no són els ferrats. Vale, és a dir, que li roba el menjar a les criatures. Sí. Vale, es podria dir que sí. Bàsicament sí. Vaja. Llavors, jo avui, si esteu preparats, he portat 3 jocs més. Vale, molt bé. Basats en... o sigui, són jocs de conduir que no van de conduir. Aquest seria el titular. Vale, molt bé. Un simulador de conducció, però a l'estil Drive. Es diria Drive, ;game. Home, aquest... Drive the game. No, sense el D, perquè no es diu The Drive. Es diu Drive, ;game. Vale, molt bé. Seguint la mateixa lògica que la pel·lícula. Però escolti'm, la pel·lícula jo no la conec, què va? La pel·lícula és el Ryan Gosling, que és conductor per la màfia, però llavors és una persona molt masculina que pot proveir la llar i defensar la seva veïna del nòvio tòxic. I bàsicament és el Ryan Gosling molant molt fort durant tota la pel·li, parlant molt poc, conduint bastant, però sobretot molant molt fort. Vale. La pel·li va de molar. Per tant, és algú a qui li fan els ous ferrats, no se'ls ha de fer ell. El Ryan Gosling no menja, diguéssim, cobra la finestra i l'univers li proveeix a ell, saps? Vale. Aquest tipus d'herois no els hagis mai al lavabo. Ja.
Bueno, Drive, Game, igual que el film en què s'inspira, no tracta de conduir, no. Va de molar. La cinemàtica inicial és la pel·lícula Drive, però no el resum ni un tràiler, no. Tota l'hora 40 de pel·lícula. I no es pot passar. L'ha de veure sencera. Sí, perquè el que compta és molar. I què mola més que la pel·lícula en què es basa? Res. En el joc encarnarem el protagonista. Això vol dir que no podrem personalitzar el personatge, valgui la redundància. No. Sempre serem el bo d'en Ryan. Això sí, haurem de triar la caçadora, les ulleres, aquells guants de reixeta amb els dits a l'aire que portava l'amic de l'Emili del teu pare i que combinava amb aquelles ulleres groguenques que et donen quan t'afilies als partits feixistes sud-americans. Aquí vull fer un incís a les notes que tinc per la gent més jove que ens escolta. L'Emili era unes colònies d'adults en què t'obligaven a fer on aprenies a morir pel teu país. Vale. No sé si vosaltres heu fet l'Emili. No. Jo tampoc. El joc ve amb un volant exclusiu, car, bonic i poc útil per navegar pels múltiples menús del joc, perquè conduirem poc. Haurem de triar la roba i assegurar-nos que ens queda bé, assajar la combinació correcta de moviments per ajustar-nos la jaqueta, picar l'ullet i somriure amb cara de pinxo. Si clavem la combinació podem impressionar la veïna de davant. Quan haguem decidit quin serà el nostre cotxe i la música de fons, podem veure escenes del nostre personatge conduint de nit per la ciutat. Però no podrem conduir, perquè no és un joc de conducció, és un joc de molar. De molar. El joc de molar. Hi haurà petites escenes de diàleg i una baralla amb el nòvio tòxic de la veïna de davant, on haurem de fer gala de tota la nostra virilitat per demostrar que podem protegir i proveir la llar. Aquest és el Drive, Game. M'agrada molt. Molt bé. M'agrada moltíssim. És un joc de molar. I tu moles? M'ho diu a mi? Sí? Jo no molo massa. Doncs no et compris el joc. I tu, Oriol, moles? Menys. Tampoc és per tu el joc. Vale, llavors tenim el següent joc, que és un simulador de conducció en patinet. Té molt bona pinta. Vale. Sí, no té nom encara, podria ser... Simulador game. Patinet, game. O estic incòmode. També podria ser... Estic bastant incòmode en aquest trajecte. Podria ser el subtítol. Aquest joc tampoc va de conduir. Tots aquells que somieu amb un joc sobre desplaçar-se salvatgement per la ciutat us podeu anar oblidant. No, el joc va d'estar incòmodes. De fer llargs desplaçaments dempeus sobre el patinet, d'arribar als llocs i voler seure. S'ha de jugar dret. El DualSense, el comandament, tindria podria veure que qualsevol moviment que fem lateralment ens pot fer caure del patinet. Com? Expliqui bé sigui, aquesta mecànica. La mecànica seria que el comandament de la consola, del PC, notaria si nosaltres fem el més mínim, la més mínima inclinació amb les mans, i clar, amb unes rodes tan petites, si és un bon simulador haurem de caure a terra. I si caus, tornes a començar, perquè clar, en els patinets la carrosseria ets tu. La carrosseria ets tu, evidentment. I també... Per tant, s'ha de jugar amb molta tensió i molt, molt quiet, perquè el sensor de moviment... Com anar en patinet. Com anar en patinet elèctric. Va. I també el comandament, si nota que ens hem assegut, s'apaga la consola. Clar. D'acord? Tampoc es pot posar en pausa, perquè la vida no entén de pauses. I cal triar la roba, els complements, els neons del patinet, contra més cutre i ets millor. Bueno, la roba està bastant estricta. Xandall. Gorra i macuto d'aquests d'així. I si t'estàs fumant un porraco, com el teu puny, guanyes punts. Vale. Aquest seria el simulador de conducció en patinet. I l'objectiu quin és? Estar incòmodes. No caure. L'objectiu és estar incòmodes. I ara us porto aquí el que jo considero la meva obra mestra fins ara. És un joc que jo espero que a tu t'agradi, que ets tan fan del Souls-like. Vale. És un joc del que estic especialment orgullós i que m'agradaria fer una petita pausa dramàtica abans de presentar. Vale. En silenci, si pot ser la pausa. Comencem. Simulador de ser una persona racialitzada conduint pels Estats Units. El Dark Souls dels jocs de cotxes. Té molt bona pinta.
El joc està ambientat en l'actual Estats Units. Ens posarem en la pell, mai millor dit, d'un ciutadà d'aquell país. Un ciutadà sense problemes amb la justícia, sense pagaments pendents, amb els deutes de l'universitat pagats, amb assegurança mèdica, una feina decent, un membre respectat de la seva comunitat, creient i temerós de Déu, el seu senyor. Aquest ciutadà, per motius que no ens diuen, ha de llogar un cotxe i creuar el país. Fins aquí no es veu per enlloc aquesta dificultat extrema que ens promet, veritat? Però aquest ciutadà és negre. Ui. El nostre viatge, com el dels esclaus de 2 segles abans quan fugien de les plantacions, està ple de perills. Cada parada pot ser l'última, cada repostatge una trampa. Durant el trajecte haurem de superar múltiples controls policials. Un oficial, de vegades en cotxe, altres en moto, sempre blanc, ens atura per revisar la nostra documentació i ens crida que apartem les mans del volant i les tinguem ben visibles. En aquestes escenes els detalls seran claus. La precisió haurà de ser milimètrica, els nervis de ser. Qualsevol moviment brusc, paraula fora de to, mala mirada a l'oficial blanc de torn comportarà el final de la partida Game over. i de la nostra vida. Moment especialment delicat serà quan ens demanin la documentació i haguem d'obrir la guantera sense obligar l'oficial blanc de torn a disparar. Hi ha diversos nivells de dificultat. Contra més car sigui el cotxe que portem, pitjor tracte tindran els oficials blancs cap a nosaltres. Cal afegir que en aquest joc el volum no es pot baixar, estarà al màxim en tot moment. Les sirenes, crits del policia blanc posaran a prova els nervis del més calmat. I tampoc es pot posar en pausa, perquè, amics, la vida no entén de pauses. Com estaria... com el veuríem, aquest joc? És el point of view o veuríem el cotxe des de darrere? Jo, si em permeteu, si encara no l'he desenvolupat, el faria en realitat virtual. Perquè si el moviment del cap, de les mans al volant i tot això ha de ser tan precís, obrir la guantera, no? Sí. Realitat virtual. Molt a poc. Molt I sense deixar de fer contacte visual amb l'oficial blanc de torn. Exacte. Jo... Les manos donde les pueda ver. Efectivament, sí. Jo compro bastant aquesta aportació que fas i crec que seria un joc en primera persona. Amb uns controls molt complicats. Molt complicats i molt precisos. Doncs fins aquí aquestes Hòstia, m'ha agradat idees. molt. Molt bé, senyor. Molt bé. Aquest últim joc... Aquest últim joc... Pinta bé, M'agradaria que me'l comprés Microsoft, la veritat. Microsoft, a veure si hi ha sort. Microsoft. Saps? Una companyia que respecta tant els drets de tots els ciutadans Sí. i que segurament no discrimina en base ni de gènere, ni de raça, ni de classe. Al robar les dades de la gent, no ho fa. No. Se les queda totes. Sí, doncs fins aquí, amics. Ens veiem la setmana vinent. Jo ara haig de marxar perquè haig de parlar una cosa amb el meu nebot que no em va agradar del programa que he escoltat. Vale. Però bueno, us deixo aquí amb la persona que originalment anava a fer aquest podcast, que és el Víctor. El Víctor està aquí? Sí. Bé. Crec que té una cosa a dir. Fàcil passar en sortir. Que vagi molt bé, amics. Vinga. Bueno, Víctor, què passa? Tio, t'hem trobat molt a faltar, Víctor. Què? Han tingut 2 tios aquí raríssims. Però Gallardos que bé, no? Tens uns col·legues? Que és que no sé d'on els treus. No són meus amics, són veïns. Són veïns? Són veïns, el Gallardo és el meu veí i el Quim és el seu nebot. I et piquen a buscar sal o alguna cosa així? Són més de buscar, de picar per que volen una altra cosa. Jo crec que sí. Bé, doncs, bueno, m'alegro molt de veure. Bon any als dos, que no us havia comentat. I, bueno, dir-vos que què he estat fent aquestes vacances? Doncs molt poques coses, perquè Huberto Naranjo m'ha enviat una altra carta i he hagut de dedicar 16 hores a anar a Correus i recollir aquesta carta, perquè es veu que no me la va enviar amb el meu nom, sinó que va posar un pseudònim i jo he hagut de fer moltes gestions per demostrar que la persona Receptora? sóc jo. Em va fotre una bronca, la persona de Correus, vaig pensar, jo no sé com t'atreveixes amb lo malament que funciona Correus a fer-me un retret, però bueno, vaig aguantar el retret i he aconseguit la carta, no?, que és el que volia. Està molt bé. Llavors, si us sembla... Procedeix a llegir-la. Sí, procediré a llegir-la, només comentar que crec que a partir d'ara i després d'aquest manifest fundacional
sobre els NPCs, crec que Huberto Naranjo li podríem posar el nom d'una gamer, no? Una gamer perquè si... Ara quan us llegeixi això entendreu per què ho dic. A veure, estic Vinga, No? Procedeixo. Bueno, la carta comença dient, primer de tot, moltes gràcies, Huberto, esperem que estiguis bé allà al Maresme i que hagi començat l'any bé per tu, no ens diu res ni ens pregunta, simplement ens envies això, molt bé. Bueno. Què és un NPC? Un personatge no jugador o personatge no jugable, o PNJ, és un personatge controlat pel director del joc en el curs d'una partida de rol o per una intel·ligència artificial perquè es comportin d'una manera determinada dins un videojoc. O sigui, un personatge no jugable. Llavors, aquí ens posa una estranya teoria que he estat llegint abans. Llavors, teoria dels NPCs. Què és això? La teoria s'origina a través d'un mem publicat per un usuari anònim de la pàgina 4chan l'any 2016, creant un fil anomenat Ets un NPC, PNJ, en el qual va plantejar la hipòtesi metafísica que l'estoc d'ànimes de la Terra és finit, per la qual cosa l'augment de la població després d'arribar a aquest límit hauria provocat que moltes persones siguin sers sense ànima, que viuen una vida sense sentit, seguint les tendències socials predominants. Bueno, jo estic d'acord amb l'Huberto Naranjo, amb l'Ona Gamer, que a sota ens ha posat una nota manuscrita que diu merda incel. Aquestes teories de merda no ens interessen en el més absolut i crec que ell vol trencar amb tot això, no? Llavors, es pregunta, com puc saber si sóc un NPC a la vida real? A la vida, com als videojocs, una sèrie de gent són protagonistes i altres són meres comparses amb un paper secundari. Extras a la pel·lícula d'algú altre. És inevitable pensar que aquell simpàtic granger amb tot de missions poc creïbles no ha estat posat expressament per a nosaltres. És difícil imaginar-li una vida, una conversa amb aquell fill perdut al bosc i que hem de salvar d'algun animal salvatge. És difícil imaginar el dia a dia dels grangers a l'univers de The Witcher, amb tots aquells monstres vivint al costat de les granges. Sí, nosaltres. Sí, la veritat. Els desposseïts d'opcions. Aquells que tenim un nombre limitat de camins. Com si fos un arbre lògic. Som personatges no jugables a la vida. Si encara dubteu, us posaré un seguit de situacions en les que us adoneu del vostre paper en aquesta societat. Tens 4 frases, sovint dius coses molt similars i sempre parles dels mateixos temes. Quan veus una persona famosa, perds el món de vista i fas el que sigui per complaure'l. El teu encarregat pot atendre el mòbil o resoldre assumptes personals durant l'horari laboral, però tu no. El teu cap et pot canviar l'horari sense avisar. Poses música de gàngster de camí a la teva feina de 8 a 3. Aquí, a més de ser un personatge no jugable, tens molt mal gust musical. Si et pares a pensar, les teves opcions a la vida estan bastant restringides. Estudiar o no, per treballar en una feina millor, però sempre has de retre comptes a algú altre. Utilitzes el transport públic. O pagues una hipoteca o un lloguer. Totes aquestes coses et converteixen en un personatge no jugable, en un no protagonista, diguéssim. Des de que el primer bit va fer pampallugues a una pantalla, els jugadors s'han passejat per mons virtuals com si els posseïssin. Des de que la primera línia de diàleg va ser resposta, sempre s'ha passat ràpid, sense acabar-la de llegir. Des de que el primer usuari va comprar una consola domèstica, ens han tractat com a escòria. Però algú va dir no. Algú va decidir que aquest servilisme amb el jugador havia acabat, obrint una escletxa per a tots nosaltres. És a dir, no només els personatges no jugables dels videojocs, sinó els personatges no jugables de la vida real. Unes simples línies ho van canviar tot. Soc Parches, l'irrompible Parches. Sembla que ets latent. Tens algun assumpte a tractar amb mi? Disfressat dirà als jugadors que ha trobat un tresor a l'altre cantó del pont. La cobdícia farà la resta. La trampa està parada. Milers de morts gratuïtes. Faltes de respecte. Inspeccions i robatoris de casa són venjats. Glòria a Parches l'irrompible. Glòria al sense veu. Aquest, amics, és l'entrada del manifest dels personatges no jugables que veuen en Parches l'irrompible el seu líder.
Parches és Lenin? Això és molt interessant perquè tinc la pell de gallina, realment. Creus que rebrem més fragments del manifest? Ara tinc el següent. Vale, ara mateix. Ara mateix. Vale. Endavant. Aquí. Com que has dit això és la introducció. Manifest dels NPC. Un fantasma recorre els videojocs. Un fantasma recorre el núvol. És el fantasma del parxisme. Aquells que volen ser escoltats fins al final. Totes les forces de la vella indústria s'han unit en aquesta santa croada per assetjar aquest fantasma. Jim Ryan, Geoff Keighley, Bobby Kotick, els tipus de San Francisco i els vells de Nintendo. Quin estudi independent no ha estat titllat de cuidar massa el rerefons dels secundaris pels seus adversaris? D'aquest fet en traiem una doble conclusió, que el parxisme ha deixat de ser una tendència per esdevenir una força dins de la indústria i que ja és hora que els parxistes exposin les seves demandes, conceptes i tendències, que oposin a la llegenda del fantasma un manifest propi. Amb aquest fi, els sensaveu de tots els videojocs s'han reunit i han redactat el següent manifest. Capítol 1. Protagonistes i secundaris. La història de tots els videojocs fins als nostres dies és la història de la lluita entre el jugador i els habitants del videojoc on arriba. Fins aquí, amics. Déu-n'hi-do, ha arribat aquí el Víctor, però acabant el programa i deixant això. I ara què? Sembla? Ara què? Déu-n'hi-do. Amics, ara és el moment que enganyeu, que pareu trampes a tots aquells que es pensen que són protagonistes de la vostra vida. No direm que tireu per un pont, però la vida té molts matisos, amics. O sigui que vull veure encarregats al fons dels ponts. Déu-n'hi-do. A més, és molt interessant que l'Uberto Naranjo hagi utilitzat el Parches com a, diguéssim, el primer revolucionari o una manera de parlar dels treballadors. El parxisme, o dels NPCs, perquè en realitat hi ha molta gent que sosté que Parches és el personatge que inicia l'era de la foscor en els Souls i per tant oposat als déus. I per tant representa una certa revolució, que és acabar amb el cicle de la renovació de la flama que manté els déus vius. Llavors és molt interessant això, perquè vull dir, realment en el seu trollisme, el fet de ser un troll, darrere hi ha la revolució de la humanitat, en el cas dels Souls. És el primer que va dir no. És el primer que va dir no. És el primer que... Sí. Però això és canon? És fundat, això? És fundat. Perquè el pigmeo, no sé com li diuen, a la introducció del primer Dark Souls es parla del pigmeu no sé què, que es troba un dels fragments de les ànimes i es veu una forma enfosquida i sempre es relaciona Parches amb la humanitat i el pigmeu amb la humanitat. I després hi ha diverses pistes disseminades que fan pensar que Parches pugui ser un ésser immortal perquè apareix a tots els jocs i alhora és immortal perquè té una de les ànimes que es van quedar dividides a l'inici dels temps. Llavors és brutal que hagis arribat a aquesta conclusió o que l'Uberto hagi arribat a aquesta conclusió perquè vull dir que encaixa molt bé això. És espectacular. Crec que Uberto és una persona que sap més de videojocs del que sembla. Déu-n'hi-do. En fi, estic impressionat. M'agradaria parlar amb ell personalment. Creus que algun dia es podrà passar per aquí? No. Per si viu al Maresme. No és tan lluny. Mira, ara et diré una cosa sobre una gamer que potser no hauria de dir aquí, en fals directe, però ella és una persona que viu aïllada del món, en una cabana, en proporcions matemàtiques perfectes, que va construir i no vol veure ningú, d'acord? Tenim un cert vincle, si voleu, ens podem cartejar amb ell, com faig jo, però no crec que l'arribeu a conèixer mai. És una persona més molt gran. Una cabana al Maresme, a la Serra de Marina. No sé. Bueno, sí. Tu tenir trail runners tot el rato passant-li pel costat. Sí, i algun que altre senglar. Crec que si passessin runners per allà ja hagués desmuntat el moviment runner fa anys. Els hagués convençut. Estaria bé. Bé, jo no sé en quin tipus d'ànim puc abordar
el meu tema que em toca avui, que d'alguna manera també connecta, no? Perquè bàsicament us he portat els Souls-like del 2023, com que aquest programa... Hòstia, tornes a parlar de Souls avui. Sí. Penso que haig de posar-li fi, també és veritat. Haig d'admetre que potser podria diversificar una mica. Però bé, aquest passat 2023 ha estat un gran any pel Souls-like, que és, com ja vaig explicar al primer programa, és un subgènere dintre dels Action RPG, on s'agrupen els imitadors de la saga Souls. Volia parlar-vos concretament dels 3 llançaments de major pressupost i impacte d'aquest any en el gènere, que són el Wulong, el Lies of P i el Lords of the Fallen. Us parlaré breument de cadascun dels 3, mentre intento explicar les tensions i les contradiccions que implica usar la categoria Souls-like, i per què a vegades no encaixa i per què a vegades la utilitzem com massa, no? Per ordre de llançament, el 3 de març del 2023 sortia Wulong Fallen Dynasty, desenvolupat per Team Ninja, que són els responsables del famós Ninja Gaiden, però sobretot dels més recents Nioh 1 i Nioh 2, que són els models per aquest Wulong. Així com els Nioh estaven ambientats al període japonès del Sengoku, aquest Wulong està, de fet, ambientat al període dels 3 regnes, com el darrer Total War, del qual vam parlar, crec, al programa anterior, que va ser el meu primer Total War i que penso que el Víctor se'ls va comprar fa poc. No, i que bueno, crec que he parlat amb el Quim Foreste i encara s'està baixant. Encara s'està baixant el Wulong, sí, el Three Kingdoms. En tot cas, si bé és cert que ja el primer Nioh, que va ser del 2017, hi havia una clara intencionalitat d'imitar certs elements dels Souls, ja aleshores els de Team Ninja s'estaven diferenciant molt de l'obra de Miyazaki. Per què? Doncs principalment per 2 raons principals que no sé explicar sense que el Tomeu Febre li agafi un cobriment d'acord, perquè hi ha molts anglicismes, ¿vale? Per 2 raons. Primer, el disseny de nivells, i segon, per la naturalesa de l'equipament que rebem, els drops de l'enemic, el looteig que fem. No sé si en Tomeu Febre podria definir com es diu això, però en tot cas, primer, disseny de nivells. Aquí no trobem un món sencer interconnectat, com en els Souls, sinó les tradicionals fases principals o secundàries que seleccionem des del mapa, o sigui, una estructura ben clàssica. Dins de cada una d'aquestes fases sí que hi ha el típic disseny de From Software. Avancem trobant punts de control, no? Les fogueres del Dark Souls, que aquí són templets d'oració, on podem pujar de nivell, equipar màgies, i fem reaparèixer els enemics, fem el respawning quan descansem. L'apartat d'exploració dels escenaris, per tant, és bastant fluixet. Els nivells, els escenaris estan fets pel combat, no estan pensats per cap altra cosa, i s'ha de dir que estan una mica descuidats. No tenim aquells paisatges, aquelles vistes espectaculars que ens regala el Miyazaki i que ens evoquen tantes coses, ni la complexitat en el disseny de nivells, i en canvi el que tenim és una il·luminació grotesca, o sigui, és rotllo una cosa que no he vist una cosa així, o sigui, és molt dolenta, rotllo brillantós i reflexes on no hauria d'haver-hi, escenaris massa foscos... Però expressament. No, que va, vale. És amb molt mal gust, molt mal fet. Un to metal·litzant raro, a l'aigua sembla que sigui de metall, és una cosa molt mal feta però que crida l'atenció. Jo ja us dic, jugo molts jocs a l'any i no he vist una cosa així, de mal fet, del plan de arregla esto, no pots llançar una cosa així. I els Nioh són així i el Wulong és així, vull dir que tenen el mateix equip fent les il·luminacions i és horrible, però bueno. La segona raó per la qual jo ja us avanço que crec que els jocs de Team Ninja no haurien de ser considerats Souls-like és el tema de l'equipament. Si en els Souls cada arma és única, molts cops té fins i tot un propi set de moviments únic, un disseny únic, un dibuix únic, i fins i tot a vegades tenen un lore, una història pròpia, aquí estem davant d'un looter, un joc basat en el botí. O sigui, són aquells jocs que ens deixen anar equipament aleatori, basat en un algoritme que calcula a quin nivell ens hauria de deixar anar les armes, no? I els equipaments. O sigui, hi ha 7 o 8 tipus d'armes. En el cas de Wulong doncs, tenim el sable xinès, la llança, la destral, etc. I els enemics deixen anar versions d'aquestes armes amb un color, amb un codi de color que indica lo rara que és l'arma i un munt d'estadístiques per fer-nos les nostres builds d'això. Però tot això no és un problema en realitat, perquè els jocs de Team Ninja no venim a que els escenaris ens posin els pèls de punta o a que la història ens fascini per la seva profunditat inescrutable. Aquí l'estrella és el combat. Un combat rapidíssim, de dificultat hardcore, molt més hardcore podríem dir que els Souls, en realitat. Ostres! Sí. Hi ha moltes capes de complexitat. En el cas dels Nioh, per exemple, tenim les postures. Cada arma tu la pots tenir en 3 postures i per tant té 3 sets de moviment que canviem amb un sol botó, que podem combinar per fer atacs mentre canviem de moviment. Tenim la màgia Omnio, tenim el ninjitsu, que podem adaptar al nostre estil de combat. Tenim els esperits guardians, que potencien les habilitats. Bonificadors que tenim per equipar sets sencers o parts
tot un munt de mecàniques orientades al combat, que estan molt ben construïdes, molt ben equilibrades, etc. Per tant, aquesta és la marca personal de Team Ninja, i crec que el 2017, amb el primer Nioh, el que estaven fent és agafar elements del que en aquell moment era la saga més prestigiosa del moment. No tenien cap intenció de fer un Souls-like en el sentit estricte. Estaven agafant, què és famós ara? Anem a agafar... Torna a repetir quin any és aquest joc? El Nioh és del 2017. El Wo Long, que és una mena de continuació dels mateixos, és d'aquest any, del 2023, del passat. De la mateixa manera, el Wo Long, d'aquest any 2023, ha inclòs un parry, aquella parada perfecta, com la de Sekiro, també de From Software, però el Wo Long ni s'assembla ni vol assemblar-se al Sekiro, en realitat. Més aviat vol aprofitar-se d'aquella part de moda passatgera que a vegades poden tenir els jocs de From Software, no de la seva part més profunda. En canvi, els altres dos jocs que us presentaré a continuació són jocs que sí que volen assemblar-se a From Software en tots els apartats. Volen basar-li els peus directament. Són producte d'una admiració, de l'admiració atenta. Són jocs tribut, d'alguna manera, que citen directament tot l'artefacte ludonarratiu de Hidetaka Miyazaki. En aquest sentit, jo us separaria molt els Nioh i els Wo Long dels que us presentaré a continuació. Que són, al setembre del 2023 surt un joc molt esperat, el Lies of P, les mentides de P, surt directament al Game Pass, surt molt ben optimitzat des del primer dia, cosa molt rara de trobar avui en dia, un joc que de llançament ja pugui jugar, no hi hagi bugs ni res. Vaig poder-lo jugar des de l'inici, encara amb la dificultat original, que era monstruosa, però assumible. Després vam fer un parche, que després podríem parlar de parche, suposo que és pagat, no? Pedaç. Un pedaç. Clar, després van treure un pedaç. El pedaç 2.1. L'ambientació, aquesta vegada, remetia directament a Bloodborne, però amb un gir particular, que no sé si coneixeu. Es tracta d'una versió del conte de Pinocho, bàsicament. Aquí, les bèsties i les monstruositats còsmiques deixen pas a l'horror dels autòmates i de les aberracions mecàniques, que també són temes presents en la literatura gòtica, vull dir que els hi encaixa molt bé fer un Bloodborne amb Pinocho. El joc copia, podríem dir que descaradament, però amb tot l'amor que té un deixeble pel seu mestre, tots i cadascun dels aspectes dels jocs de From sense amagar-se'n ni una mica. Món interconnectat, disseny de nivells laberíntic amb punts de control, nau obrint dreceres, amb la qual podem connectar amb el punt de control, combat molt exigent, combat pesat en el sentit de que té pes, de que té textura, de que les armes pesen, notes com pesen, enemics finals memorables, una història críptica explicada de forma fragmentària, els típics NPCs mig embogits, mig deprimits, traïdors, i aquest cop sí, una cura molt especial pels escenaris com a forma d'explicar-nos la història i d'encongir-nos el cor quan travessem determinats indrets. Com sempre, en els verdaders Souls-like, els desenvolupadors aporten petites novetats mecàniques que podrien passar perfectament com si fossin fetes per From Software i que, de fet, milloren d'alguna manera alguns aspectes dels jocs de From Software. En aquest cas, la nostra poció de curació, que com en tots els Souls té uns usos limitats, els aneu augmentant a mesura que juguem i es recarrega cada vegada que morim, podem recarregar-la una vegada més quan ja està buida si som suficientment agressius en el combat. Clar, què passa? Que en aquests jocs normalment vivim al límit. Quan estem sense vida ni pocions, estem cagats. Adoptem una actitud defensiva i ràpidament ens acaben matant amb un racó perquè no sabem què fer, perquè estem massa espantats. Doncs bé, si amb les pocions buides fem mal a l'enemic, se'ns va omplint a poc un indicador i quan arriba al màxim guanyem una càrrega de poció. Que és una cosa molt senzilla, però alhora que és genial, perquè el que fa això és donar-nos un estímul per ser agressius i no acovardir-nos, especialment quan pitjor estem, cosa que torna molt èpics els combats contra els enemics finals. I no ens oblidem, a més, de la coherència del lore, que aquí al Lies of P també respecten. En Pinocho, que és un autòmata, quan dona aquests cops, està acumulant energia cinètica en la seva cèl·lula d'energia, que és la poció d'aquest joc. Està fent com una dinamo, en realitat. No, això el joc ho explica. Llavors, la segona mecànica, la segona aportació que ha fet Lies of P a l'univers del Souls-like, és que podem separar els mànecs de les armes de les fulles de les armes i millorar-les per separat i ensamblar armes noves combinant mànecs i fulles diferents. Els mànecs dicten la velocitat i la direcció en la que brandem les armes, tenen una habilitat defensiva associada i determinen l'escalat de l'arma. L'escalat és que les nostres estadístiques, si tenim molta força, escalen certes armes basades en la força, si tenim molta habilitat, basades en l'habilitat. Mentre que les fulles el que dicten és l'atac físic i el tipus de dany, si és tall, contundent, perforació. I tenen una habilitat associada, en aquest cas de tipus ofensiu. Aquesta mecànica va encantar a la comunitat i s'integra molt bé també en l'univers
perquè estem en un món d'autòmates i d'engendres mecànics, i llavors l'ensamblatge de peces doncs, funciona molt bé. I finalment, l'últim, a l'octubre del 2023, és Lords of the Fallen, que és precisament un reboot, un rellançament, del que molts cops es considera que va ser el primer Souls-like, que va ser el Lords of the Fallen del 2014, que va sortir bastant regular, va sortir bastant dolent. Es reconeix com el pitjor. En canvi, aquest és una altra història. Aquest és un reboot d'aquell, i aquí trobem una ambientació 100% Souls, molta arquitectura gòtica, catedrals, els humans submesos als capricis de les divinitats, cruels i distants, escenaris tètrics, abandonats, plena decadència... Souls. Totalment Souls. Després té un toque Lovecraftiano, que tampoc pot faltar amb un Souls. Jo particularment hi veig molt del primer Souls, el Demon Souls, en els escenaris, especialment, que són molt recargolats, molt laberíntics, s'han de travessar molt a poc, perquè et perds, perquè sempre hi ha amics amagats a les cantonades, has de mirar molt al teu voltant perquè et perds moltíssim. I pel que fa a les innovacions que aporta a la fórmula Souls, us en diré dues. La primera és que tens uns objectes, que són bastant escassos, amb els quals pots crear els teus propis punts de control. O sigui, pots crear les teves pròpies fogueres. En aquest cas no són fogueres, són... Què són aquí? Sí, són una mena d'engendre que surt de la terra, bueno, una cosa així bastant tètrica. I es poden col·locar en bastants llocs, cosa que afegeix estratègia i planificació del plan. No sempre tens un punt de control davant d'un enemic final, o després d'haver superat una zona molt agressiva, ara pots crear-lo amb aquest objecte escàs. De fet, aquesta característica es va pensar per un temps que estaria present a Elden Ring, perquè la comunitat va interpretar certes imatges com si poguéssim crear, ja que era un món obert, no? Hòstia, ara es podrà crear les teves pròpies fogueres. Al final va ser que no, i Lords of the Fallen ho ha incorporat, jo crec que bastant bé. I la segona mecànica és brutal, és molt més complexa i estructura totalment la proposta i l'experiència d'aquest joc. Nosaltres som, així com som els no morts escollits a Dark Souls, aquí som els portadors de la làmpada. Una làmpada que alcem prement el botó L2 i que, a banda d'altres funcions que ara no venen al cas, ens permet veure, allà on enfoquem, una realitat paral·lela que està allà mateix, macabra i fosca, on habiten els esperits, que és l'anomenat llindar. El disseny de nivells està estructurat de tal manera que en la nostra realitat pot haver-hi un impediment per passar, un pont trencat, una gran massa d'aigua i no podem avançar. Però en el llindar hi ha algun element que ens permet passar. De manera que hem de mirar de tant en tant què hi ha a l'altre cantó. I eventualment, amb la làmpada aixecada, apretes un altre botó i entres al llindar. Però clar, el llindar és un espai perillós. Es generen constantment al nostre voltant esperits, cada vegada més perillosos, que ens ataquen, i a més es va omplint una barra. Si deixem que arribi al límit, apareix un enemic mortífer. Jo ni l'he vist, perquè quan arribes a aquest moment, tu ja vas corrent. Estàs corrent, vull dir, quan arribes a aquest moment, perquè a més, bueno... Per què? Perquè un cop entres al llindar, així com per entrar al llindar només has d'apretar un botó, un cop estàs al llindar no pots sortir del llindar, només per punts específics. Hòstia. Que tu has pogut veure abans o no saps on són exactament. Això li dona al joc un ritme i una tonalitat de joc d'horror, de survival horror, brutal. I la producció sonora acompanya molt bé aquest horror. Al llindar sempre hi ha un brugit de fons tètric que es va incrementant amb veus, amb crits, amb laments, criatures que ploren, és una cosa que et vas fotent cada vegada més nerviós. M'estic imaginant com Stranger Things, no? Que també hi ha el món aquest... És una mica semblant, així com de Giger, saps? Amb aquella cosa de babeta, saps? Així com tot... És bastant desagradable. A més, cada vegada que et maten, entres automàticament al llindar, perquè mors i el teu esperit entra al llindar. I pots sortir-ne si trobes una espècie de peces que pots trobar, però bueno, és difícil sortir-ne. Llavors, què passa? La comunitat també està encantada amb el llindar perquè, a més, torna, el disseny de nivells és molt més complex, està ple de racons, està ple de llocs on, hòstia, aquí no he aixecat la làmpara i veus que hi ha un camí que no pots passar en allò normal. I què ha passat? Us parlaré breument, ja, per acabar, d'una polèmica que hi ha hagut a tenor de tot això, que és que Eurogamer Espanya fa, diguéssim, uns vídeos tradicionalment tots els Nadals, en què fa els 10 millors jocs de X gènere, els 10 millors jocs d'acció, d'estratègia, tal. I aquest any han creat per primera vegada la categoria Souls-like, els millors Souls-like. Què passa? Doncs que l'han cagat bastant, i la gent de la comunitat Souls-like, comunitat Souls, està bastant sorpresa, perquè no només han col·locat el Volong al vídeo del Souls-like, cosa que en realitat és normal, perquè això de que no és un Souls-like és una cosa que dic jo, no sé qui més ho dirà, però en tot cas hi ha bastant consens que se'l considera un Souls-like. Però és que no han posat el Lords of the Fallen, ni tan sols entra al vídeo, no l'han posat. I a més han posat en primera posició com a Souls-like un joc, que és l'Armored Core 6,
que és un joc de mechas, o sigui, de robots gegants, de From Software, que és un joc excel·lent, però que no té res a veure amb els Souls. Fins i tot el combat és discutible que s'assembli ni una mica als Souls. Llavors això ha causat bastant de... Si aneu als comentaris dels vídeos veureu que la gent està bastant mig enfadada, mig sorpresa amb aquest gest. I bueno, fins aquí en realitat la meva xapa setmanal o quinzenal del Souls-like. Bé, doncs anirem tancant. Jo portava una recomanació, que és un joc que em va robar el cor durant aquestes vacances de Nadal. Es diu Jusant, Jusant, creada per Don't Not, que són els responsables de, bàsicament, fins ara, aventures narratives com Life is Strange o Tell Me Why. Aquest joc es tracta d'un joc que segueix més aviat la tradició del Gris, del que parlàvem a l'altre programa, o del Journey, o sigui, aventures conceptuals, molt emotives, que consisteixen en un viatge que fem per paratges així visualment molt estimulants. En aquest cas, jo crec que l'altra comparació que podem fer és amb els jocs del Fumito Ueda, l'Ico, no sé si recordeu l'Ico, el Shadow of Colossus, el Last Guardian, que és més recent, d'on treu aquesta emoció sublim de trobar-nos enmig d'un paisatge d'una escala brutal, inimaginable, que sentim el vent a l'orella i nosaltres que som molt petits, no? Aquest tipus de sentiments. En aquest Jusant som un jove que emprèn l'escalada d'una muntanya en forma de torre que per alguna raó s'ha quedat seca, ja que abans acollia una civilització entre els seus túnels i penya-segats. La mecànica principal és l'escalada, tal qual, i és molt divertit anar posant un braç darrere l'altre, anar enganxant els anclatges, però sobretot es tracta, com passa en aquests jocs, d'anar descobrint el que ha passat en aquesta muntanya, mitjançant la narrativa ambiental, que és molt típica d'aquests jocs, i també les típiques notetes que anem trobant, que jo penso que, a diferència d'altres jocs que a vegades són una mica cutres, estan bastant ben escrites. I res, doncs us recomano el Jusant, que a més està al Game Pass, pels que tinguin Game Pass, és un must. Ho buscarem. Doncs mira que jo pensava que la finalitat de l'escalada no era pujar dalt de la muntanya, sinó penjar fotos a Tinder. Sí. Anar un dia a escalar i posar 6 fotos al teu perfil de Tinder. Exacte. Sí. Bueno, crec que tenim... La Gallardo ens ha deixat un missatge abans de marxar. Sí. Ah, sí? Bon any! Molt bé. Vale. I, bueno, posarem el missatge de Gallardo i, bueno, per part meva, agrair-vos, si és que hi ha algú aquí escoltant, agrair-vos que escolteu. I voleu que passem a llegir els noms de les 16 persones que ens escolten? Endavant. Marc, Miquel, Jaume, Teresa, Albert, Marta, Anna, Jordi. Octavi. A. Gallardo. Quan portem? Crec que ha quedat 2. Molt bé. Vale. Doncs... Oriol i Dani. Sí. Per duplicat. Doncs moltes gràcies, amics oients. Jo me n'haig d'anar perquè era 3, Misterio 2. Això s'ha de veure, està a punt d'acabar ja. Ah, sí? El més calent és a l'aigüera. La cosa està calenteta. Sí, a quants són? El millor de 9. El millor de 9, Primer que arribi 5, guanya. s'emporta 15.000 euros. Estarà bé. Veure en passió 2 persones assegudes. No, tot el respecte, Sí. Mital, era. Goita, doncs ja estem. Doncs moltes gràcies, companys. La veritat és que heu portat uns temes molt interessants. Us vaig escoltar la setmana passada i em va semblar superinteressant i simplement volia dir-vos que gràcies per les coses que porteu i que jo algun dia em prepararé alguna cosa, ho prometo. Vale? I la meva recomanació: no envieu cartes per correu, envieu mails. Llavors estic 16 hores esperant a correus. Bueno, però això és pel... Li dic a una gamer, vale ja. Però una gamer deu ser bastant antitecnologia, no? Sí, per això envia les cartes. No deu escoltar el programa. Amb la ràdio. Li graven en casset i s'ho posa a la ràdio. I l'escolta pel mòbil, no? La ràdio del mòbil. Molt bé. Bueno, va, doncs ens veiem la propera setmana.